caô. Jordi García Pinto, hem passat el tall i ja tenim la penúltima jornada. Com ha anat aquesta jornada? Bé, molt bé, he fet 4 sota el camp, he jugat molt bé des del forat 1, ja he començat amb 3 verdis seguits i no sé, em notava molt bé amb tot el joc, el pad, el drive, tot perfecte. Després ja han hagut uns problemes al 8 i al 9, però que he fet 2 parts magnífics que no m'hagués imaginat mai que els hagués pogut fer perquè eren molt difícils. Llavors he tornat a fer un altre verdi al 10, i després he notat que no he jugat tan bé ja i tampoc he ficat tants parts, però bueno, he anat fent parts i bogui l'últim, està bé. Avui molt més tranquil que ahir? Home, clar, sí. Ahir, és que l'any passat ja em vaig quedar fora del tall per fer bogui l'últim forat, i ahir quan vaig acabar em pensava que no passava el tall, però bueno, un cop el passes després ja és a passar-ho bé i ja està. I demà què farem? Això no ho sé, passar-m'ho bé, això sí que ho sé. Què t'ha semblat la resposta dels aficionats gironins que t'han estat recolzant en tot moment? Ah, molt bé. Bueno, ja m'esperava que vinguessin doncs, la gent de més a prop, que donar-me suport, i bueno, gràcies a ells doncs, he pogut jugar tan bé avui. Pues moltes gràcies, Jordi, que demà vagi tan bé com a mínim com avui. Gràcies a vosaltres.